Ens trobem en el terme municipal de Sant Martí de Tous. Hem deixat el cotxe abans de travessar la riera de la Roqueta, en el punt GPS que teniu al davant. D'aquí continuarem a peu, tot travessant la riera i seguint els indicadors que ens trobarem pel camí. Més endavant, a l'esquerra, trobarem un mirador des del que ja podrem gaudir d'una espectacular vista del salt. Seguim fent camí i passats uns 200 metres a l'esquerra surt una drecera que ens portarà cap al camí que du cap a l'engorjat de la Fou. Entrem dins del bosc prenent una pendent fins a arribar a un indicador des d'on surt a l'esquerra el camí cap al salt. Però si seguim uns passos més endavant, a la dreta, ens trobarem amb el corriol que va cap a la cova del Diable. Aquesta compta amb una boca d'uns 30 metres d'ample i a la seva part nord comencen unes estretes galeries que arriben a una profunditat d'uns 28 metres, unint-se totes dues en una càmera d'uns 5 metres. Deixem la cova i tornem per agafar el camí que ens portarà cap al Salt de la Font. Doncs bé, ja hi som. Ja hem arribat als engorjats de la Fou. Disfrutem d'aquest magnífic espectacle natural.